coixó no pot anar. I un coixó anaren, la salut ha de pagar. És un de la destil·lació de la canya. El port es va quedar segur i el coixó no pot anar. Uno, dos, tres, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Senyores i senyores, el dit està completament sanat. Clar que sí! Un fort aplaudiment per al gran elixir del doctor Sensaloni, el gran Sant Celoni! Vaig treure l'elixir i ja la vaig deixar descalça. I a continuació, ara sí, anem a tallar, anem a fer-ho molt ràpid. La vaig... Així tenim el dit de Cristina que ens ha quedat. I al ratet ella ja saltava. Ja, me parece.